acceptat. Molt bé, fixeu-vos, això és la recta tangent, en el punt x sub 0. D'acord? Llavors t'està demanant la recta tangent de l'origen. Per tant, si és en l'origen, t'està dient en x igual a 0. D'acord? Bàsicament el que m'està demanant és... a veure, això puc dibuixar rectes. És que amb aquest programa no estic massa habituat, però bueno. Però m'està demanant això, aquesta recta que és tangent en el 0. Vale? Molt bé, llavors, simplement, clar, no tinc la funció. A vegades aquí us crea problemes perquè diu, clar, si no tinc la funció, jo si tinc la funció és molt fàcil, és un problema senzill. Però si no tens la funció, bueno, què necessites? Necessito f de 0. D'acord? I necessito f' del 0. Però això ja t'ho està donant. Perquè quan val f de 0? Això no t'ho dona directe, però si mirem la gràfica, quan val f de 0? 0. Val 0, eh? Quan la x passa pel 0, això val 0. I f' de 0 m'ho està donant. D'acord? Però la gràfica jo no podria deduir que això té pendent 1. D'acord? Però sí que m'ho està donant. Per tant, això val 1. Per tant, substituint les coses que tenim, y igual a 0 més 1 que multiplica a x menys 0. Per tant, y igual a x. D'acord? Aquesta és la primera part. Quina és la recta tangent? La recta tangent, recordeu, les rectes sempre són y igual a... I una recta sempre és y igual a mx més m. D'acord? Sempre ha de tenir aquesta forma, una recta. Y igual a alguna cosa. Ho dic perquè de vegades poseu x o u o poseu alguna cosa estranya. D'acord? No, no. Y igual a el que sigui. D'acord? Això és el pendent, que és la derivada en el punt, i això és l'ordenada en l'origen. D'acord? Molt bé. Segona part, és la complicada. Feu un esbós de la gràfica de la funció f' amb les dades que disposeu. D'acord? Bueno. Això és la funció. D'acord? Aquí poso... Això és f, i aquí dibuixaré f'. Va, aquest és un dibuix que ja us vaig intentar fer l'altre dia, però que potser no va quedar massa clar. Va, ja veig que he fet una recta molt guapa. Perquè no m'agafa la recta. Ah, sí. Bueno, ho deixo així, és igual. Bé, a veure si em deixa això posar. Jo, Raül, digues. L'apartat B no el vaig entendre, perquè jo el que vaig pensar és que, a veure, tu tens la funció derivada, no? I tens tu, la funció f. Sí, tens la funció f derivada, bueno, la f prima, no? No, tens la f. Tens la f, a veure. A continuació es mostra la gràfica de la funció f. Ah, sí, sí, però tu, quan vols trobar la... Jo vaig explicar al revés. Jo vaig explicar al revés, potser, en els fòrums? No, sóc el que m'he confós. Però dic que quan tu trobes la derivada, tu el que fas és... Com trobes la derivada? No la saps? Si no tens la funció? F prima, no. Sí, però primer l'has de trobar, no? Com la trobes, si no tens la f? La derivada te la dona, és a l'1, no? No, te diu la derivada en l'1, en el 0. Ah. Diu el que val en el 0. Ah, doncs no la saps. La derivada no la pot saber, no, Raül? La derivada no la pot saber. Mai la podràs saber perquè no t'han dit la funció. Si no saps la funció, no saps la derivada. Per això t'estic demanant que dibuixis un esbós de com seria la derivada amb les dades que tens. D'acord? Vale, sí? Vale. Llavors aquí, clar, hem d'interpretar la informació que tenim i intentar dibuixar com seria la derivada. No la podrem saber, però la podem intuir, per així dir-ho. D'acord? Molt bé. Llavors, fixeu-vos. Què tenim aquí en l'1 i en el menys 1? Tenim extrems, no? Sí, extrems. Sí. Què li passa a aquesta funció, la f, en els extrems? És igual a 0. Que s'anul·la. Per tant, què li passarà a la meva funció en l'1 i en el menys 1, a la meva derivada? Que s'anul·la, no? Serà 0. Sí, és 0, sí. És 0. Per tant, passa per aquí. I passa per aquí. D'acord? I en el 0, què fa? Doncs igual 0? A 1. En el 0 és igual a 1. Vale. Per tant, passa per aquí i per aquí. D'acord? És a dir, que aquesta funció, bueno,
puc intuir que farà una paràbola així. D'acord? Lo de la paràbola ho agafem amb pinces, eh? Però sí que teniu clar que aquesta funció que fa això, d'acord? Aquestes funcions que tenen un màxim i un mínim solen ser de grau 3. Per tant, imaginem que quan jo la derivi me sortirà un grau 2, d'acord? Però bueno, podem fer que això, que aquest fet no el coneguem. Simplement ens remetem a lo que jo sé, d'acord? Fixeu-vos. La funció, com és d'aquí fins aquí? Què fa la funció? Creix o decreix? Creix. La funció creix, no? Sí. Per tant, d'aquí fins aquí, la funció és, la derivada és positiva. Sí? Sí, clar. Creix, sí, la derivada sí. És positiva. Per tant, la meva funció d'aquí aquí viurà per aquí. No? Sí. I d'aquí aquí, i d'aquí aquí, la funció... Decreix. Decreix. Per tant, la meva funció viurà per aquí. Per sota. Clar, serà negativa. Serà negativa perquè, no? Perquè aquí la, si decreix... Més la derivada... És negativa. Per tant, vol dir que està per sota de l'eix de les Y's. Sí? Sí, clar. És com buscaven si decreix o decreix, no és el mateix, en plan. Exacte. Llavors, aquí... Però, Raül, una cosa. Digues. Els màxims i els mínims, què has dit? Que es mantenien els mateixos tant a la funció com a la derivada de no, la funció? No, el màxim, per exemple, aquest màxim, la derivada s'anul·la. Per tant, aquí a la funció passarà per aquí. D'acord? És a dir, a veure, intento ara començar a fer l'esbós, una mica més gruixut. Sí, la funció vol dir que passa per aquí. I la funció passa per aquí. I la funció passa per aquí. D'acord? I per aquí és positiva i per aquí és negativa. D'acord? Per tant, la funció fa una cosa d'aquest tipus. M'he encarregat massa cosa. Molt bé, Raül. Vale? És a dir... Raül, vas... després ho penjaràs, no? Sí, sí, sí. Bueno, de fet, ho estic gravant i després ho penjaré. D'acord? Vale. Per tant, això la funció fa així. D'acord? Vale, però aquí és negativa. El màxim i el mínim, o sigui, el menys 1 i l'1, com ho saps que segueixen sent aquest? Ah, bueno, no, el màxim i el mínim no. Però el... M'entens? Com saps que... Passa per allà. En l'1, la derivada s'anul·la, no? Va al 0. Per tant, en l'1 passa pel 0. I en el menys 1 passa pel 0. Vale, vale. D'acord? Fixeu-vos aquí. Què tinc aquí? Aquí dalt què tinc? I... Tinc un extrem... Perdona. Sí. I com saps si és que era trista o contenta? Tant, si és còncava, convexa, com ho saps? No, això no ho podem saber, de fet. L'únic que... Si ha de passar per aquí i per aquí és positiva, no puc, clar, no podria dibuixar una cosa així. Perquè llavors seria sempre positiva per aquí i no baixaria mai cap aquí. D'acord? Però, per tant, Raúl, si... un momento. Es que lo del científico nos hemos perdido un poco ahora. Bueno, estic comparant la funció amb la derivada. Pero ¿eh? ¿Cómo sabes que pasa por igual a 1? Vale. Si en l'1 jo tinc un extrem, tinc un màxim. Què li passa a la funció en el màxim? Que la seva derivada s'anul·la. La seva derivada és aquesta, la que intento dibuixar. Per tant, m'està dient que passarà pel 0. En els extrems passa pel 0. Per tant, en aquest altre extrem també passa pel 0. Vale? Ha de passar... Això m'ho dona l'enunciat, eh? Però si no m'adongués, també podria saber el que fa. Eh? Això dona l'enunciat. D'acord? Això dona l'enunciat. Però igualment, jo podria saber què és el que tinc aquí a la funció. Quin tipus de punt és aquest? Com ho sap dir? Aquí la funció és còncava i passa a ser convexa, no? Sí? Punt d'inflexió. Per tant, tinc un punt d'inflexió. Sí? Ah, vale. Ah, vale, clar. És un punt d'inflexió. Com trobo els punts d'inflexió? Quan la segona derivada dona 0. Quan la segona és 0. Si la segona és 0, vol dir que la derivada d'aquesta, la derivada de la derivada, dona 0. Per tant, en els punts d'inflexió, el que tinc aquí són extrems. D'acord? Perquè si
si el que fa és anul·lar-se la segona derivada, la derivada de la derivada, vol dir que la derivada d'aquesta s'anul·la. Per tant, on tinc punts d'inflexió, tinc extrems. On tinc extrems, és a dir, aquí podríem fer una taula F i F prima, d'acord? Si són extrems, passen a punts de tall. Sí? On tinc inflexió? Extrems. Passen a ser extrems. On és creixent, on te creix, aquí passa a ser positiva. I on aquí és, i on te decreix, passa a ser negativa. D'acord? Ho dic perquè hi ha algun problema que us podrà trobar que us demanen al revés, eh? Us demanen això. Et dono la derivada i m'has de dir més o menys quina pinta té la F. Però bueno, és el mateix. Els punts de tall seran extrems, els extrems seran inflexions, quan és positiva serà creixent i quan és negativa serà decreixent. D'acord? O sigui que això us poden donar un o l'altre. D'acord? I haureu de triar. Bueno, vull dir que la interpretació és aquesta, que per això ho dic, que has de conèixer molt bé, no, ja no val aquí fer les coses a pinyon. Ah, tinc la funció, la derivo, la igual a zero i trobo els extrems. Bueno, sí, sí, tens la funció. Clar, quan no tens la funció i tens un dibuix, doncs has d'interpretar què vol dir la derivada, què vol dir un punt d'inflexió, d'acord? Llavors, amb aquesta taula puc resumir més o menys el que heu de fer, d'acord? Entenc, eh? Que, o sigui, jo, si esteu dient, joder, les mates del social que difícils, això és un tope, d'acord? Això és el més teòric, per si dir-ho, o el més estrany que us poden demanar, i no sempre ho demanen, eh? Ho demanen un cop cada 2 o 3 anys, d'acord? Un d'aquests té més d'interpretació, d'acord? I així, això sí que us ho podeu trobar tant el del social com el del científic, perquè els he vist a tots dos, d'acord? Bé, llavors vaig a fer l'altre, el que tenia aquí preparat. Vaig a fer aquí un altre. A veure. El de... Aquest no. Això ho torno a posar com estava. Vaig a fer el d'optimació, d'acord? El del màxim i mínims, que són supertípics. I quan tinguem fet aquest, veureu que els altres són pràcticament iguals. Copio. Jo d'aquests vaig fer un i no l'he fet, la veritat. I no t'ha sortit? Bueno. Solen sí, sortir aquests, Raül? Aquest sí, gairebé cada any surt un d'aquests. No. D'acord? Vale. Per què no m'agafa això? Que no m'ho està agafant. Aquí. Molt bé. Es deixeix bé l'enunciat? No, perquè ja l'ha de la calculadora just per sobre. Ah, vale. Doncs. Ara suposo que sí. A veure. Que és una mica més petit, però tampoc s'apreciarà. Ah, vale, ja ho veig. Tiro més cap a baix, Raül. I ho pots fer més gran. Sí, més cap a baix i ja està. Sí, no puc treure de la vida. Gran, si vols, sí. Ara. Puc treure això, eh? Puc amagar allò de... quan ho necessiti. Finestra calculadora. Plop. I ja està. Vale. Quin és aquest problema? Com està? Aquest és el del 2019. Comerciant, posa. Però està en el nou fòrum, que he fet. Ja. Vale. És el del 2019. Aquest és juny 2019. Hola, que gruixut. Bueno. És de l'any passat, el del juny de l'any passat. Vale. Molt bé. Diu, un comercial pot comprar articles a tercer. Aquí hi ha, o sigui, sempre hi ha alguna coseta que diferencia un problema de l'altre, però vaja, d'acord? Diu, si els compro a 350 i els venc a 750... quin benefici tinc?
Sí? Compro a 350 i venc a... Sí, vale. Benefici 400 euros, no? D'acord? Sí. Aquesta és la gran diferència que puc trobar i que moltes vegades el del científic es queixen, dic, ah, és que clar, és que això és d'economia, això... Economia, joder, que si compres a 350 i vens a 650 són 400 euros, d'acord? Però sí que el concepte, els que veniu del científic, el concepte de beneficis a preu de cost, preu de venda, és un vull dir que no és ni d'economia, és una cosa del dia a dia, d'acord? Això sí que sortirà. Per tant, coses quan parlen de beneficis de costos, costos és el que em costa les coses, ingressos és ingressos en brut i benefici és net, d'acord? Per tant, aquí un benefici de 400 euros per cada article que jo venc, d'acord? Diu, el preu de venda i el nombre d'unitats venudes és lineal, vol dir que la relació és lineal, però això també podeu prescindir. Aquí és on hi ha l'interessant, no? Diu, per cada descompte de 20 euros el preu de venda incrementa les vendes en 3 unitats. Vale? D'acord? Per tant, i diu, la X, fins i tot te dona la X, eh? No sempre t'estan donant la variable. Hi ha alguns exercicis on no te l'especifica. Llavors tu has de dir, bueno, la X serà el nombre de vegades que aplico el descompte. Fins i tot hi ha alguns problemes on la X és directament el descompte que fas, X euros. I et diu, si encareixes 10 euros, d'acord? Si li sumes, si és més 10, guanyes no sé què. I si és menys 10, perds clients. D'acord? O sigui que, per tant, a vegades aquesta X és directament el benefici. Aquí no, aquí t'està dient, la X és el nombre de vegades que apliques el descompte. Vale. Llavors jo dic, bueno, suposem que no sé aquest estudi de mercat que diuen i no sé què. Per tant, quin benefici tindré jo si no faig res? Benefici... 400. Sense fer res. 400. Quants en venc? Per 30. Per 30, eh? Ah, 30. No miro el 0. 12.000, no? D'acord? Sí. En venc 30. O sigui, els venc cada una a 400 euros i en venc 30. D'acord? Molt bé. Doncs ara vaig a fer aquest benefici. A veure, vaig a modificar aquest benefici. Aquest. Amb això que em donen. D'acord? Per tant, ja no seran 400 euros de benefici. D'acord? Perquè el que faig és li resto els 20. 20 per X, no? Si la X és 1, li faig un descompte de 20 euros. Si la X és 2, li faig dos descomptes de 20 euros. Sí? Per tant, la X és justament això. El número de vegades que li resto 20 euros al meu preu. Sí? Per tant, aquests 400 es converteixen en uns 400 menys el descompte. I aquests 30 en què es converteixen? 30 per el nombre de vegades, no? En plan... 30 per... Per 3. Per 3. Per 3? Unitat. I la X? Sí. Per 3X, no? Per 3X, vale. Llavors, a veure, si faig un descompte, si la X és igual a 1, quants compradors tinc? Doncs pues 400 menys 20 per 3... No, compradors. Ah, conxa. 30 igual, no? No, si faig un descompte guanyo compradors, no? Ah, sí, 3, la veritat. Guanyo 3. No ho he vist, no ho entenc. Aquí, eh? S'incrementa les vendes en 3 unitats. En venc 3 més, sí? Veure, però jo sí. Què he escrit aquí? Si la X és 1, 30 per 3, 90. No. Tindré 90 compradors? No. No. Per tant, això no està bé. Que és 30X. Vale, 30X. Si la X és 1, quants compradors tinc? No, 30. No. Si són 2, 60. Tampoc. Nada. No, si està bé que aneu dient, eh? Vull dir, m'estimo més que la classe sigui així. Digues. La X, què significa en aquest cas? La X és el número de vegades, el nombre de vegades que apliques el descompte. Ah, vale.
D'acord? Raül, pot ser 30 més 3x? Més 3x. Molt bé. Qui ha dit això? L'Anyol. Vale. Perfecte. Exacte, és 30 més 3x. Per cada x n'augmento 3. D'acord? Per tant, si faig un descompte, tindré 33 compradors. Si faig dos descomptes, tindré 3 més, 36 compradors. D'acord? Per tant, el número del preu es rebaixa, li resto, i el número de compradors se sumen en 3x. D'acord? I això és la funció de beneficis que demana en funció de x. I això és directament l'apartat A. Ah, i no s'ha de... Ja està. L'apartat A té això. Però s'ha d'explicar o no? Ho he explicat aquí. O sigui, el que estic posant, d'acord, és si no faig res, és 400 per 30, si li aplico descomptes, aquests 400 es converteixen en això i aquests 30 es converteixen en això. Ja està. No cal explicar res més. D'acord? Ho deixes així, no? Ho deixes així. Sí? Però en el d'abans, per exemple, que hem fet el de les pors de la F derivada, saps? S'ha d'explicar molt més, no? Aquí has de raonar força tot, però si tu poses aquella taula, en comptes de ser tan esquematitzada, explicar una mica, els punts de, no, els extrems es convertiran en punts de tall. Els no sé què, ha de passar per aquí, ha de ser positiva. Per tant, redactar aquella taula és suficient perquè quedi justificat. Vale. Vale? Llavors, diu, escriu la funció de beneficis. Ja està, la funció és aquesta. D'acord? Sí que jo podria fer aquesta multiplicació. D'acord? Sí, si jo tu la desenvoluparia perquè sí. Ve després. És el que s'ha de fer a l'apartat B. En plen... A l'apartat B has de derivar. Et demana un màxim, no? Per això és de derivar, no? Per trobar el màxim. Sí, exacte. Això, sempre... si funciones la funció, trobes el creixement i trobes els màxims i mínims. Sí. Sí. No, bueno, de fet, ni creixement ni decreixement, eh? Bueno. Aquí diu, trobeu que és un màxim, no em deixa posar aquí... Bueno, pots estalviar-te de creixement i de creixement buscant la segona derivada, no? També. Ah, això és el que jo volia dir, d'acord? Justifiqueu que és un màxim, d'acord? Vale? Vale. Per tant, l'apartat B, si voleu l'apartat B, bueno, doncs podria derivar això, eh? Com derivaríeu això? No li demanaré a en Bernat perquè en Bernat deriva el primer i deriva el segon. Com deriveu la derivada d'un producte? Derivada del primer, pel segon sense derivar, derivada del segon, pel primer sense derivar. D'acord? No derivem multiplicació, derivem. Error. D'acord? No ho fem, això. Per tant, derivada d'un producte, quina mandra. I per què no faig la multiplicació i em queda una funció de segon grau que la tinc superapamada? D'acord? Vale. Llavors, què faig? Bueno, doncs 400 per 30, d'acord? Això és el terme independent. Bueno, si calculeu aquesta, surt... 12.000. Menys 60x al quadrat més 600x més 12.000, d'acord? Fixeu-vos que no és casualitat que aquest 12.000 és aquest 12.000. No és casualitat, sempre ens ha de sortir així. D'acord? Per què? Doncs perquè fixeu-vos, què passa si la x és 0? Si no aplico cap descompte. Si la x és 0, això és 0, això és 0, 12.000. Clar, 12.000, clar. Sí. Un altre detall, fixeu-vos. Aquí sempre us ha de sortir negatiu. Aquí ja us ho dic, eh? Aquests problemes que són tots supertípics, sempre surt una funció de segon grau. Com? Hem de trobar... Sí, exacte. Aquí, clar, el que m'està dient, si això és negatiu, el que m'està dient és que la funció fa... Això és. Exacte. Hi ha un màxim. Hi haurà un màxim. Claro. Per tant, si aquí no m'ha donat negatiu, malo. Alguna cosa heu fet malament. Claro. No se sortirà un màxim, sortirà un mínim. Podria ser que estiguéssiu buscant uns costos mínims i llavors la funció sí que fos busqueu un mínim. Però en aquests casos que sempre busques màxim, t'ha de donar negatiu, perquè la funció ha de fer així. És una paràbola. El terme si et demanen principal... mínim... Raül, això serà positiu, no? Això hauria de ser positiu perquè si no, no tindria un mínim. D'acord? Per tant, aquí, quan tingueu la funció, valoreu el que teniu. D'acord?
Bé. Molt bé. Per tant, després d'això, ara sí. Diu, bueno, busca un màxim. Doncs, bueno, derivem. D'acord? Menys 120x més 600. Ja està. La derivada d'un polinomi de grau 2. Aquí no podem fallar. D'acord? Què faig per buscar el punt? Igual a 0. Igual a 0. Menys 120x igual a menys 600. X és menys 600 partit per menys 120. X és igual a 5, no? Si no recordo malament, sí. Sí. D'acord? Per tant, ja he trobat que en el 5 passa alguna cosa. Evidentment que jo podria dir, en el 5 passa alguna cosa, aquesta paràbola és convexa, per tant ha de ser un màxim. És una manera de raonar-lo. Però ja us vaig dir que si puc raonar alguna cosa amb una operació o amb paraula, amb operació, perquè l'operació no s'interpreta. És que jo aquí pensava que... No, guita, t'he calculat la primera derivada, t'he calculat. Per tant, els càlculs no són interpretables. Si els càlculs els has fet bé, no cal justificar més. D'acord? Per tant, si heu de triar entre justificar una cosa fotent rotllo, com fa la Júlia, o rotllo en el bon sentit... En el bon sentit de la paraula, eh? Perquè clar, acabes explicant superbé, però t'hi passes escrivint molt, d'acord? Llavors, si ho podeu justificar amb una fórmula, amb un càlcul, molt més fàcil. Fixeu-vos, eh? Ara he de demostrar que aquest és un màxim. No m'ho diu ningú que és un màxim, sí que ho puc gestionar, d'acord? Fixeu-vos, com faig... Convexa. Com? Com saps que és convexa, que ho has dit abans? Perquè el primer terme és negatiu. D'acord? La paràbola, la A, de la paràbola AX quadrat més BX més C, la A em determina la forma. Si és negativa, va cap a baix, si és positiva, va cap a dalt. D'acord? Ah. Però també ho veurem d'una altra manera. D'acord? Primera justificació. Marco aquí el 5. Em busco punts al voltant. Busco el 6 i busco el 4. D'acord? Podria buscar més cap aquí i el 0, però hi ha funcions a vegades que imagineu que aquí en el 4 tinc una asímptota, llavors si me'n vaig molt cap allà, les coses poden canviar. S'intenta que estiguin a prop, però no agafaré el 5,01 per calcular-me la vida amb els càlculs, d'acord? Per tant, vaig a buscar quan va la derivada en el 6. D'acord? Quan va la derivada en el 6, menys 120 multiplicat per 6, més 600, d'acord? Això... Agafo la calculadora... Una pregunta, Raül. Digues. Quan iguales a 0, què busques trobar? En plan, el màxim. Però realment, si no saps què és el màxim, en plan, no entenc per què iguales a 0. Vale. Ara, tornem. Per què igualo a 0? Sí. Jo tinc una funció, ara això ja ho esborraré després, eh? El que estic buscant és això i això, no? Sí. Sí? La derivada és aquest pendent, no? A cada punt és el que fa el pendent de la recta tangent. Per tant, en quin moment el pendent és zero? En quin moment estic en horitzontal? Vale. En el moment en què la derivada s'anuli, vol dir que la seva recta tangent està en horitzontal. Si estic en horitzontal, és que estic en un màxim o en un mínim. Vale. D'acord? Vale, això igual a 0. Vale. Llavors, fixeu-vos. He calculat aquí, me dona menys 120, això és negatiu, decreix. Per tant, per la banda del 6, la funció decreix. D'acord? I per la banda del 4... És 120. Creix, no? Creix. Ha de créixer per collar. Sí, perquè és una paraula, les paraules no fan coses estranyes, d'acord? Per tant, si creix i decreix, d'acord? El que tinc aquí necessàriament és un màxim, d'acord? Això sí que fa servir el criteri de creixement i decreixement, però hi ha un altre criteri per mirar si la funció si té un màxim o un mínim. El criteri de la segona derivada. Quan va la segona derivada? Menys 120. Menys 120, d'acord? Per tant, és negativa. Si és negativa, cara trista, d'acord? És negativa, motiu trist.
Llavors, el que tinc aquí necessàriament és un màxim. D'acord? Per què surt negatiu? D'on ve aquest signe? Aquest signe ve d'aquest menys 120 que ve del menys 60. Del menys 60. Per tant, aquest signe d'aquí, aquest signe d'aquí és el que al final me'l trobaré aquí. Per això aquest signe m'està determinant si la funció serà així o serà així. D'acord? És el que preguntaves abans, Júlia. Aquí es queda molt clar. La segona derivada agafarà aquell signe. D'acord? Fixeu-vos, en general, si jo tinc aquesta funció, ax al quadrat més bx més c, d'acord? Fixeu-vos, si jo derivo un cop, 2ax més b, sí? Un detall, què passa si jo igualo a 0? Què trobaré? El mínim. Un màxim o un mínim, no? Sí. Fixeu-vos, 2ax igual a menys b, x igual a menys b partit per 2a. Us sona això, el menys b partit per 2a? Sí, és per trobar el pandem, no? És per trobar el vèrtex. El vèrtex. El vèrtex de la paràbola. El vèrtex de la paràbola, que és l'extrem de la paràbola. Per tant, aquesta fórmula ve de fer un extrem, d'acord? I continuem. I si torno a derivar, és igual a 2a. Per tant, si l'a és negativa, és a dir, si l'a és negativa, la funció fa així. I si l'A és positiva, la funció fa així. D'acord? Per això l'A, el signe de l'A, determina si la meva paràbola serà així o serà així. D'acord? Sí? Sí. Bé, doncs aquests pràcticament tots són iguals. D'acord? Podria, bueno, puc anar a buscar algun altre, el dels patinets. Va, agafem el dels patinets. Copiar, enganxo aquí, i així com farem dos d'iguals. No m'enganxo això. Molt bé. Ah, sí, una altra cosa. Amb la calculadora, a veure si com us ensenyo això. Aquest 5 d'aquí, amb la calculadora, clar, és que aquesta derivada és molt senzilla, però penseu que la calculadora calcula derivades amb un punt. D'acord? Ara sí que potser us ensenyo la pantalla una mica més grossa. Vale. Fixeu-vos, és a dir, la calculadora no calcula derivades directament. No et diu quina és la derivada de B. Però sí que te pot dir quan va la derivada en un punt. Per tant, fixeu-vos que jo el que puc fer és anar aquí a la derivada i dir la derivada de què? Doncs la derivada de menys 60 x al quadrat més 600 x, es veu bé o no la de la calculadora? Sí. Més 12.000. D'acord? I ara dius, on te la vols calcular? Quan la x val 5 i et diu, ah, això val 0. Per tant, l'he trobat bé. D'acord? Si torno enrere i li dic, bueno, i si la x val 6, que és això, aquest càlcul que he fet aquí, d'acord? M'hauria de donar menys 120. D'acord? És més, això ja és un truco per si no la sabeu derivar. Oi que hi ha la funció solve, que te resol, sabeu fer-la servir, no? Sí. És a dir, jo podria fer... Lo del gosset, exacte. Vale. Jo podria fer servir això, no? El menys 120 x més 600 i dir, va, vull resoldre això, la vull igualar a 0. D'acord? Igual a 0. Clar, aquesta funció que l'hagis de fer amb el solve fa riure, però vaja. D'acord? La igualo a 0 i llavors, si li dono el solve, diu, però on vols començar? Començo pel 0, per exemple. I em diu que és 5. Bueno, m'està donant aquest 5. Evident. Però vaig molt més enllà. Fixeu-vos què faig ara. Vull calcular la derivada d'aquesta funció quan la x val x.
Per tant, m'estic dient, què he de posar jo aquí perquè això dongui 0? Perquè això dongui 0. I li faig un solve. Que comencin a l'1. I el solve, que li costa una mica més perquè està fent derivades, m'hauria de donar el 5. Però ja t'havia sortit el 5, eh? Però això és brutal, Raül. Ja t'havia sortit el 5. Sí, sí, però ara estic... És que ni tan sols he derivat, eh? No, no, que t'havia sortit el 5 quan hi has donat a... No, no, perquè és l'última... La X sempre t'agafa l'últim valor. Si teniu la calculadora apagada, no sortirà el 5, eh? D'acord? Clar, fixeu-vos què estic fent ara. És que ni l'estic derivant. Ni tan sols l'estic derivant. O sigui que en comptes de ser aquesta funció xorra, podria ser una funció d'aquestes... Xula. Clar, d'aquestes que són partit per 5x menys 3. Clar, com derives això? Derivada d'un quocient. D'acord? I la iguales a 0. Per tant, aquesta operació no és fàcil. En canvi, quan fas això, li dones el solve i li dic que comencin a l'1, per exemple, d'acord? M'ho dona 1,76. D'acord? És a dir, que això te serveix, evidentment que no serveix per justificar, però sí que et serveix perquè després de fer la derivada, igualar-la a 0, si surt x, clar, x igual a 8 i fas així i et surt x igual a 8, collons, ho he clavat, ja està. O sigui que per comprovar que no t'has equivocat ni en la derivada ni a l'igualar a 0, ho fas així. D'acord? Això és un, bueno, és un xollo, eh? Trobo. Oh, i tant. Molt bé, fem aquest. Podries explicar res en un minut el del gosset? Perquè l'any passat ho vas explicar-ho, jo tenia la calculadora negra i no m'haig d'entrar de gaire. Vale. Fixeu-vos, què fa la funció solve? La funció solve el que fa és, si jo tinc una funció, imagina que tinc una funció així. La funció solve trobarà aquests punts d'aquí. Vale. Però la funció només et dona un. La funció només et dona un punt. Llavors jo dic, bueno, com que quan fas el solve et diu, on vols començar? És a dir, aquí en el solve, quan tu li dones el solve et diu, on vols començar? En l'x igual a 3. Això és, on te deixo anar? Així, això, el que vaig explicar, és que això eren com ossos enterrats, d'acord? Sí. Aquí eren uns ossos enterrats, d'acord? I jo el que faig és agafo un gos, ara me sortirà fatal el gos, però bueno, agafo un gos i el deixo anar aquí. Si el deixo anar aquí, cap aquí no es trobarà, ell va olorant i s'anirà cap aquest, no? D'acord? No te donarà aquest, ni aquest, ni aquest, ni aquest. En canvi, si aquest gos, en comptes de... Per què no m'agafa això? Bueno, si aquest gos, en comptes d'estar aquí, el poso aquí, el gos anirà aquest. Per l'altre. Ah, vale, o sigui que, Raül, si tu, per exemple, trobes que la funció ha de sortir dues respostes, has de provar amb dos números. Has de provar amb dos números, d'acord? Si pot ser positiu o negatiu, no? Sí, és a dir, per exemple... Clar, hi ha un problema, no sé si l'heu fet o l'heu vist, que parla d'unes bicicletes, d'acord? Que tens un mínim de bicicletes que has de vendre, d'acord? Tens un mínim a 50 i aquí tornes a tenir, em sembla que a 540 bicicletes, una cosa així, ara no recordo ben bé. I això fa, aquesta funció fa una cosa així. Per tant, si tu estàs buscant aquests dos punts amb la calculadora, amb el solve, doncs clar, el gos el deixes aquí al 100 i t'anirà a buscar aquest, d'acord? Si el deixes al 200, també t'anirà a buscar aquest. Per tant, has de tenir una idea de cap on van els tiros, d'acord? A la que tu li diguis 400, el gosset, el deixes aquí, te trobarà aquesta, perquè està més a prop, d'acord? Per tant, clar, dius, has de provar dos números, sí, però no dos números qualsevols. Si jo provo el 100 i aprovo el 200, se m'aniran al 50 perquè el tenen més a prop. Per tant, has de tenir
una idea una mica bàsica de com fa la funció per veure si l'altre extrem el tens lluny, el tens més allà del 400, doncs li proves el 400. D'acord? Sí? Vale. Sí, has, sí, de tenir sí, una idea, has de tenir una idea bàsica de com fa la funció. D'acord? Vale, vale. Us he entès el del gosset, Raül. Que feia temps que no ho sabia. Bueno, doncs el del gosset fa això. El gos se'n va cap a l'os, sí, sí, que té més a prop. D'acord? Això és el mètode de Newton, eh? De quan, que si, si algú fa alguna carrera de ciències, això es diu mètode de Newton i serveix per buscar arrels. Molt bé. Trec la finestra aquesta. Vaig a fer aquest. Vaig, com a mínim, platejar-lo. Diu, per la campanya d'estiu, una botiga d'esports, ven patinets elèctrics, espera vendre 40 patinets a un preu de 1.000 euros. D'acord? Segons un estudi de mercat, la relació, bla, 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 bla. Diu, és el mateix, no? Va, hi ha cosetes, alguna coseta, que, però sí, eh? Funció d'ingressos. Ah, ara no són beneficis? No, perquè tu no saps el que li costa el patinet a la botiga. Ell sap que cobra 1.000 euros. D'acord? Encara tant, més fàcil. Encara més fàcil, exacte. Encara és més fàcil perquè t'està dient directament ingressos i no et preocupes de fer aquella resta tonta, però que s'ha de fer. D'acord? Sí. Per tant, et diu, vale, ingressos. Els ingressos són 1.000 euros per 40 patinets que ven. 40.000. Això és si no faig res. No? Si no faig l'estudi de mercat que em diu que bla, bla, bla. No? Sempre dius, l'estudi de mercat... Diu, però això, el nombre de vegades que es rebaixa el preu en 50 euros i el patinets, d'acord, que diu que vens 10 patinets més. Oh, doncs perfecte. Com? La Raül, et posa lineal perquè si no, no ho podries calcular, no? Si no fos com? Lineal. Això de patinets venut és lineal? Sí, lineal vol dir que està en relació directa, sí. Si no, sí. Si, clar, si fos un exponencial, per això, exemple, vull... doncs llavors no afectaria de la mateixa manera. D'acord? El ser lineal, que a vegades ho diuen, a vegades no. Eh? D'acord? Llavors, fixeu-vos, com és, si jo ara aquí l'introdueixo la X, quin preu tindrà? 1.000 i faig una rebaixa de 50 euros. Menys 50X. D'acord? La X és el nombre, número de rebaixes que faig. Això sí que l'heu de dir, eh? Rebaixes. Què fem? Rebaixes. Número de rebaixes. El nombre de rebaixes. D'acord? Quants en vendré? 40. 40. Més 50X. Ai, 10X, però. 10 patinets més, d'acord? Sí? Ho veieu, no? El preu. I llavors el 40.000 aquest de què... Això és si no fes res. Ah, vale. Si jo no faig cas a l'estudi de mercat, d'acord? A mi m'és igual que tu hagis fet un estudi de mercat, jo els venc a 1.000 euros i amb els meus 40 compradors estic content, d'acord? I guanyaré els meus 40.000 euros i ja està. Llavors dius, bueno, és que s'ha fet un estudi de mercat i si el rebaixes una mica, doncs guanyes compradors. I aquí sempre és el dilema. Quan l'he de rebaixar? Sí, sí, guanyaré molts compradors, però cada cop estic guanyant menys diners. D'acord? En quin moment, quina rebaixa puc fer per estar al tope? D'acord? Aquesta és la gràcia d'aquest problema. De que fent un càlcul d'una derivada et dirà quina rebaixa has de fer per guanyar el màxim possible. Per tant, diu, escriu la funció d'ingressos de la botiga en funció del nombre de vegades que es rebaixi. Ja està. Aquesta és l'apartat A. S'assembla molt a l'altre? És que és clar. Igual. Ingressos màxim. Només canvia que aquest és ingressos. Un te demana ingressos, l'altre te demana beneficis, hi ha algun càlcul entremig, però és que pràcticament sempre és el mateix. Diu, quin ha de ser el preu del patinet per tal d'obtenir els ingressos màxims? També trobeu el nombre de patinets que es vendran i els beneficis que s'obtindran. Bueno, cap problema, t'ho està demanant tot aquí. D'acord? Per tant, el primer que he de fer és aquesta I de X, doncs fer el producte. D'acord? D'X al quadrat, fixeu-vos que tinc aquest per aquest. Menys 500, no? Menys 500 X al quadrat. D'acord? De X tindré el menys 50 per 40.
el menys 2.000 i el 10 per 10x més, més 10.000, no? Ara, espera. Faig, eh? Faig l'operació perquè així és... Vaig a fer-ho pas a pas, va. Aquest per aquest i aquest per aquest. 40.000 més 10.000x menys 50 per 40, 5 per 4, 20 i 2 zeros, x, d'acord? I aquest per aquest? Menys 500x al quadrat, d'acord? Per tant, el i de x és menys 500x al quadrat, de x tinc 10.000 menys 2.000, 8.000x, més els 40.000, que és el que ja teníem sense fer res, d'acord? Molt bé, derivo. Raül. Digues. O sigui, que si no ens surt el producte, ai, el terme independent, igual que el que ens ha sortit al principi... Algun error. Clar, perquè fixa't que no fer res és fer x igual a 0, d'acord? Perquè la x és el número de rebaixes que fas i dius, no en faig cap rebaixa. Això és 0, això és 0, te quedes amb això, amb el terme independent. Vale. Perquè el no fer res ha de coincidir amb el no fer res. Sí? Vale. Llavors, el 500 baixa el 2, menys 1.000x, més 8.000. D'acord? Igual a 0, i la x aquest més, menys 8.000, queda 8. D'acord? Per tant, m'està dient, mira, has de fer 8 rebaixes. D'acord? Has de fer 8 rebaixes. Per tant, ara m'està demanant diverses coses que li contestarem al problema. D'acord? M'està dient, bueno, quin preu? Ara només has de substituir, no, Raül? X per 8. Sí. Bueno, sí, però on substitueixes? Fixeu-vos ara, quin preu el vendré? Ara hem d'interpretar aquest 8, eh? A quin preu el vendré, el patinet? Pots pujar el problema. Bueno. A 600, no? Clar, fixeu-vos que això és el preu, no? El preu és... Sí. El preu és això d'aquí, no? Sí? Si la X és 8, m'està dient, ei, fes-li 8 rebaixes. 8 rebaixes de 50 euros. O rebaixa 400 euros, sí? O sigui que el preu 600. És aquest 1.000 menys 50 vegades el 8, que són els 600 euros, d'acord? Per tant, et diu, els has de vendre 600 euros. Clar, la cosa està dient, hòstia, m'estàs demanant molta rebaixa, no? No, sí, però és que guanyaràs molts de compradors. Ja, però que gairebé és la meitat de preu el patinet. Sí? Ho veieu, no? Que... Compradors. Quants compradors tindrem? Els compradors... És el que tinc aquí, no? Els compradors són aquests d'aquí. Són els 40 més 10x. Sí? 100.000. Clar, són els 40... Ups. Més 10x. Per tant... Això és 8. Són 40 menys més 80. 120 compradors. Sí? I quan guanyo? Quins ingressos tindré? 600 euros cada patinet per 120. Doncs 600 per 120. 72.000 euros. Joder, una pasta. Ah, cony, és que si no faig res guanyava 40.000. Però si faig això, si faig cas de l'estudi de mercat, me'n vaig a 72.000. D'acord? Estic guanyant 32.000 euros més. Per tant, sí que és veritat que poses més barat el patinet, però és que estàs guanyant molta més pasta. D'això es tracta l'oferta i la demanda, d'acord? O sigui que si és més barat, ho guanyo més. Llavors, com més barat ho puc posar? Clar, el que m'està dient això... El que m'està dient això, si jo fes la gràfica dels ingressos,
D'acord? Si jo fes la gràfica dels ingressos, m'està dient vaig augmentant la X, d'acord? Si la X no faig res, estic a 440.000, no? Si no faig res, d'acord? O sigui que la gràfica me fa una cosa d'aquest tipus 6. I arriba a 0, de fet. Ja ho veurem quan arriba a 0. Això si la X és 0. Si la X és 8, estic en el màxim. D'acord? Quin punt seria aquest? Algú ho sap dir? Quin punt seria aquest? A veure, deduint del problema, Quin punt seria aquest, en el que no tinc ingressos? Quan la segona derivada dona 0? No, això seria un punt d'inflexió, no. Ai, ai. Molt més senzill que això. És molt més senzill. Penseu. I igual a 0. Vale, mira, t'ho compro. M'agrada. M'agrada aquest. Clar. Vaig a fer això. No? Bueno. No, això ja m'agrada. Després veureu la interpretació, que és molt més senzilla. Però bueno, però ja m'agrada això. Per tant, què he de fer? He d'igual a 0 la funció, no? He de fer el menys 120, aquest era menys 120 o menys, Raül, és la prima, no?, dels ingressos. La prima, has de posar la prima, no? No, això és la funció, això d'aquí, és i de x. Jo vull saber quan la i de x és 0. No, la derivada és 0 aquí, això ja ho he trobat, que és el 8. No, vull exactament això. Vull saber quin punt és aquest d'aquí. D'acord? Per tant, el que vull és aquesta funció d'aquí, la menys 500 més 8.000, d'acord? Vull això. Menys 500 x al quadrat més 8.000 x més el 40.000 igual a 0. D'acord? Això a la calculadora, doncs ja sabeu, menú, equació funció, polinòmica de grau 2, menys 500 8.000 i 40.000. I em dona dos punts. El 20, si això, recordeu, que si feu la selectivitat, menys b, més menys, arrel quadrada, b quadrat, menys 4c partit per 2a, els enganyeu posant la fórmula i dieu x igual a 20 i la x igual a menys 4. D'acord? Sí. Per tant, aquest punt d'aquí és el 20. I ara interpretem. Què vol dir que faig 20 rebaixes? Que surt gratis. Que surt gratis. Ja, molt bé, ja pots tenir molts clients. Que surt gratis. Tindràs un mogollon de compradors. Però estàs venent el patinet gratis. Si als 1.000 euros li restes 20 rebaixes de 50 euros, et queda que el preu de venda és 0. Quan guanyaràs? 0. Hombre. Per tant, evidentment que el podia haver trobat així, però també deduint una mica dient, bueno, què t'està passant, no? Què passa? Doncs que el patinet és gratis. D'acord? Sí que tindràs... A veure quants compradors tindrem amb 20? Moltíssim, però... 240 compradors, joder, i més. Tindràs una cua per portar-se el patinet gratis, brutal. D'acord? I aquest menys 4? Bueno, aquest menys 4 vindria cap aquí. D'acord? No ho tenim, interpretat, però què seria el menys 4? Podem interpretar el menys 4, què? Quan no tens compradors, no? Quan no tinc compradors, perfecte. D'acord? És a dir, fixeu-vos, si els compradors són aquest 40 més 10x, si en el menys 4, no? Si jo encareixo el patinet, em quedaré sense compradors. Llavors, sí, el patinet costa 1.200 euros, però no en ven cap, perquè els compradors s'han quedat a 0. D'acord? Per tant, és aquest altre 0. Per tant, o no tinc compradors, amb la qual cosa no tinc ingressos, o el patinet és gratis i llavors no hi ha ingressos. D'acord? I entremig d'aquestes dues catàstrofes hi ha un punt òptim, que és quan la X és 8, quan fas una rebaixa de 400 euros, d'acord? I els vens a 600.
D'acord? Per tant, et diu, quin preu de ser el patinet? 600 euros. El nombre de patinets que es vendran? 120 patinets. I els ingressos que obtindran? 72.000. D'acord? Sí? Fixeu-vos que quan, si canvies patinets per comerciars que ven articles i si canvies, és que al final, i aquest repeteix molt. D'acord? Gairebé cada any en surt un molt semblant a aquest. Per tant, sí que els problemes d'optimació són difícils, aquests de buscar màxims i mínims amb restriccions, però en aquest cas tots són molt semblants. Per tant, a veure, si posen un d'aquests és regalat, quasi, en plan, són dos punts. Bueno, quan has fet uns quants, ja veus que sempre es repeteixen. Hi ha algun any que la X no, diu, no, però ara fes en funció del preu. Ja en farem un, d'aquests en funció del preu, d'acord? Però vaja, que això, que jo trobo que aquest és molt, és regalat, sí, sí. D'acord? Molt bé, tenco coses. Ara no sé si... Una pregunta, Raül. No sé què esteu veient. Sí, un moment, que acabo... Torno a posar la càmera, que em veieu, perquè jo ara no veig res. Vale. Ara sí, ja puc parar de gravar. Ah, tu.